Puc anar jo primer? Visca! Bé, som-hi! Només un punt? Per què? No s'hi val! Oh, mira! He guanyat una bossa de patates! Ok. Et donen patates per això? Doncs em toca a mi. Carai! 10 bosses de patates. Un superàs. Bé, en aquest cas, jo també vull un premi. Oh! Veieu què pot fer la iaia? Què? On és el meu premi? Oh! He guanyat 100 bosses de patates! Oh, carai! Si és així, és hora de fer un repte. Guanyar 10 o 100 capes de menjar. M'encanten els xupa-xups. A mi també! Sobretot quan n'hi ha 10! Bé. Tu no en tens gaires. Sí, sens dubte. Wednesday, comença tu. Com es treu l'embolcall. He dit que te'n vagis. M'ajudes? No m'agraden aquests caramels. Mike, ho pots fer tu? Fàcil! Ben pensat, no? Ho sento, Wednesday. Cosa? Encarrega't d'aquest xupa-xups. Ben fet. Thanks. Bye-bye. Bé, és hora de provar-ho. Està prou bé. Ja he acabat. Sí, un 10 de 10. Bé, per fi em toca a mi! Aquests xupa-xups són tan dolços i he tingut una idea genial! Posar-los tots en una bosseta especial i esclafar-los! Oh, Mike, què fas? Això és algun tipus de truc nou? Iaia, he fet fideus dolços! I suco el meu xupa-xups i sap molt millor! És una passada! Uau! Que bo! Oh my God! Mola! Iaia, prova el teu! Tens raó, netet, però per quin hauria de començar? Un aspirador? Oh! Iaia, fas molta gràcia! Mira't els cabells! A la iaia no li fa cap gràcia! Et volia ajudar! Què està passant? Quina porqueria! Gràcies, netet! Aquest caramel és molt saborós! Provem tots els altres! Uau! Jo també en vull! Tu ja t'has menjat el teu. Ara li toca a la iaia gaudir d'aquests xupa-xups tan meravellosos. Oh, crec que se m'han quedat encallats a la boca. Mike, si us plau, ajuda'm ràpid. T'ho prego, si us plau. Ui, crec que m'he passat. Això segur! Necessitaré la mandíbula. Però els caramels són molt bons. Me'ls aniré menjant d'un en un. Oh, un altre? I l'últim. Bravo, iaia. Ben fet. Yes! Genial. Un sol gra de blat de moro i ja està? Això és una broma? I la iaia en té... 7, 8, 9, 10... Oh!
Bé, bé, bé. Això sí que és una bona ració. Mike, has de tenir cura. I, de fet, la Wednesday és la primera. No ho entenc. Com es menja això? Espera un moment. Posem-hi una mica de foc. Oh, wow! Bé, ara ja està. He fet crispetes. Perfecte. Provem-ho. Iaia! Oh my God. No calia que fessis això. Gràcies, et toca. Bé, aquí tinc la planxa. Soc preciosa. Oh, com crema. Hora de fer crispetes. Okay. Poso els grans sobre la planxa i voilà! Ja tenim unes crispetes delicioses. Això és increïble. Iaia, com mola! Et toca, Mike. Jo també tinc una idea per fer crispetes ràpidament. De fet, tinc una màquina de crispetes especial. Ara puc fer tantes racions com vulgui. Genial! Està boníssim! What's the matter with you? Oh, no, Mike! No ho facis! Oh, és una mala idea. Aquesta màquina es trencarà segur. Oh! Increïble! Mireu quantes crispetes tenim ara! Uau! Agafeu-ne! N'hi ha per tothom! Això és xiclet? Un xiclet està bé, però 10 és molt millor. Mireu quina torre de xiclets més alta! És una bogeria! Iaia, comença. Tinc gana. Bé, jo només en tinc un. Mireu quin color rosa més bonic. M'agrada. Pots començar, Wednesday. No te l'has acabat. Ni me n'havia adonat. Bé, me'l menjaré amb molt de gust. Mireu, la iaia farà una bombolla. Ui! Oh, ja està. Primer de tot, em vull desfer de l'embolcall. I ara faré un xiclet gegant. Sembla perfecte. Però això no és tot. Mireu això. Faré fideus amb aquesta bola de xiclet, com una salsitxa de xiclet. Ho enrotllem i ja ho tenim. Uau, Mike, mira! La Wednesday ha tingut una idea boníssima. Ben fet! I, de fet, el porquet també és molt divertit. Mireu això! Bé, és hora de menjar-me els fideus de xiclet. Perfecte. Mike, et toca. Visca! Però... Oh! Ha estat una mala idea. Ho agafaré ràpid. Bé, comencem. Em pregunto com de gran serà la meva bombolla. Això és genial! Fem-ne més! I tant que puc jugar-hi! Uau! És molt divertit! Mike, uau! Sí, tinc una idea genial! Puc fer una muntanya sencera amb aquests globus petits!
Uau! Mireu això! Ui! Crec que estic volant! Ajudeu-me! Oh, no! Gràcies a tots els que ens doneu un m'agrada i us subscriviu al canal. Fins aviat, amics. Escriviu als comentaris quin repte és el vostre preferit. Adeu!